Llíria respira alegria. L'esforç i el talent de moltes generacions per fi reconegut. Des d'ara, el món ens mira. Els nostres joves tindran més oportunitats. Portar la bandera de la música valenciana ens ompli d'orgull perquè és un èxit de tots. De vegades, els somnis es fan realitat. Llíria, ciutat creativa de la música per la UNESCO, vos desitja bon Nadal i feliç 2020.